L'exposició de fotografia La mirada de Steve McCurry és una mostra composta per una vuitantena d'imatges preses per aquest prestigiós fotògraf al llarg de la seva trajectòria professional. El fotògraf, nascut a Filadèlfia l'any 1950, és conegut mundialment per les seves fotografies especialment evocadores, perquè sap capturar l'essència de la lluita i de les alegries humanes arreu del món, i perquè deixa constància, a través de les seves imatges, de nombrosos conflictes civils internacionals. La seva carrera va arribar a una fita important quan va fotografiar la nena afganesa Sharbat Gula, imatge feta l'any 1984 i publicada a la revista National Geographic l'any 1985, que s'ha convertit en una de les fotografies més famoses del món. En resum, La mirada de Steve McCurry es compon de 79 fotografies de diferents formats encapçalades per la imatge de Sharbat Gula, a més d'un vídeo que narra com un equip de la National Geographic i el fotògraf Steve McCurry van trobar la nena afganesa i la van fotografiar 17 anys després d'haver-li fet la primera fotografia. A la mostra es pot fer un recorregut per les realitats de molts països que McCurry ha pogut fotografiar. Totes les imatges que formen l'exposició palesen com McCurry no se centra únicament en els paisatges i el terreny, sinó que dona una importància cabdal als rostres i als comportaments humans. Amb aquesta exposició, Steve McCurry ens explica en què consisteix la seva passió per explorar el món i per conèixer els pobles, les ciutats, les cultures, la gent i el seu carisma. I sobretot per identificar-se amb els sentiments més profunds de l'ésser humà, el patiment, les emocions en l'espiritualitat o les actituds humanes en els moments més íntims. I davant de tot, hi ha els rostres humans que Steve McCurry fotografia de forma incansable, perquè és en els retrats on reconeix que hi ha l'essència del que ell vol transmetre, l'ànima humana. Diu Steve McCurry que una fotografia ha de transmetre un missatge, donar informació a qui la veu i explicar una història. I el conjunt d'aquesta exposició, que ha arribat fins a Girona, és, probablement, la millor manera per entendre l'envergadura de la mirada de Steve McCurry. Soc fotògraf, així veig el món i així són les històries que vull explicar.